Hola, bon dia. Soc l'Enric Subirats, responsable del Servei Mèdic de Masella. Ara us presentaré a l'equip i us explicaré una mica com funcionem. Hola, soc en Josep Garrido, soc el tècnic de l'ambulància de Masella i la meva feina és baixar els ferits que en cas de necessitar-ho els baixem a l'Hospital de Puigcerdà. Hola, bon dia. Soc la Montse Casals, soc la recepcionista, l'administrativa i la secretària del Servei Mèdic de Masella. Hola, soc la Elisenda Vilaró i soc una de les infermeres del Servei Mèdic d'aquí Masella. Al llarg d'una temporada fem uns 2.000 i escaig serveis. Els dies amb més feina és el pont de la Puríssima al desembre, tot el que serien festes de Nadal, els caps de setmana, especialment gener, febrer, inclús març, carnavals, i com que aquí hi ha molt esquí escolar, a mitja setmana també déu-n'hi-do la feina que hi ha. Els més freqüents en l'esquiador és el genoll, els lligaments del genoll, i això es pot prevenir regulant les fixacions millor. En el surfer són els canells, sobretot les fractures de canell, que es pot prevenir portant uns protectors de canell. I després tens el pacient ja més greu, que generalment ve per una col·lisió, i aquest es pot prevenir força portant un casc i coneixent la norma FIS, aquella que diu que l'esquiador de dalt ha d'estar a la white per on li sortirà l'esquiador de baix, per no col·lisionar amb ell. També tenim patologia mèdica com un infart, perquè l'esquí cada dia està més accessible a totes les persones, el qual és bo, però hem d'estar preparats per aquestes patologies. I com a cosa curiosa, aquest any vam tenir una persona amb unes cremades oculars importants perquè portava unes ulleres negres, fosques, però sense protecció. I si són fosques, es dilaten les pupil·les i la lesió produïda pel sol encara és més greu. No és el mateix el color de les ulleres, que va molt bé pel relleu, que la protecció. La protecció s'aconsella categoria 4 a la neu. És important tenir una assegurança d'accidents d'esquí. Aquest any hem tingut uns quants pacients que no en tenien. I a última hora, si és patologia banal, no et diré, però si hi ha una cosa greu, que has de moure un helicòpter, que necessites material complex i moltes persones, això pot ser molt car. A l'equip que treballem plegats, el que valorem és que hi hagi una acreditació europea a poder ser en suport vital avançat amb trauma i en medicina de muntanya. I el que fem és un reciclatge constant, o sigui, periòdicament fem el reciclatge aquest amb tot l'equip. Però, a més, compartim amb altres col·lectius interessats en el que nosaltres fem formació. Per exemple, tenim residents d'altres hospitals, tenim primers intervenents de Mossos d'Esquadra, de bombers, els andorrans, gent d'altres col·lectius. I una cosa que ens fa contents és que materials nostres s'utilitzen a vegades com a referència per moltes formacions d'aquest àmbit. Avui estem fent uns exercicis de medicina de muntanya pel màster d'emergències de la UDG. Allà hi ha un taller que ensenyen com tractar una hipotèrmia en mitjà prehospitalari. Aquí el company està fent el mateix, però és un hipotèrmic molt greu i utilitza cardiocompressors. I allà tenen un ferit amb una pendent una mica complexa i van assegurats. Doncs aquí en el servei tenim un lema que, si no el compleixes, no pots treballar aquí. I és que un pacient o surt amb coma, t'ho dic una mica de broma perquè la majoria no surten amb coma, o bé surt amb un somriure. El que menys m'agrada de la meva feina és donar males notícies, i que per sort és poques vegades. I el que més m'agrada és gairebé tot l'altre. Atendre els malalts, que les coses surtin bé, la satisfacció que l'equip funciona, que funciona com a equip, que tot roda i que tot acaba bé quan hi ha situacions difícils.